Aquell dia, la Marta es va despertar sabent que rebria la carta. Va llevar-se d'hora, com sempre. Es va vestir sola, es va pentinar i no es va descuidar de rentar-se la cara. Va esmorzar a poc, sense pressa, i va sortir de casa ben decidida, disposada a buscar la seva carta. Primer va mirar la bústia i per la finestreta va veure un sobre blanc. La meva carta! En un ferret, perquè encara la Marta no té la clau, el va treure de la bústia. Res, no era cap carta. Era tan sols un full de propaganda d'una botiga de sabates. Després va enfilar carrer amunt. Potser el carter encara no havia repartit les cartes i era correus. Així que va treure el nas pel taulell. Un empleat, més aviat sorrut, li va preguntar què volia. «Vull la meva carta. La tens tu?» «Les cartes es reparteixen cada matí i n'hi ha moltes. Massa. Jo no te la puc buscar. Ja te la portarem si ens arriba». I va continuar atenent l'altra gent. La Marta només va entendre que la seva carta no hi era i va sortir una mica moixa cap al carrer. On l'aniria a buscar? Anava caminant a poc, mirant distreta la gent, les botigues, els aparadors, i de sobte, la carta! N'estava segura, era la seva. Era un sobre de color blau cel, enganxat en zelo al vidre de l'aparador de la carnisseria. S'hi va acostar. Quasi es va aixafar el nas en el vidre. Al sobre no hi havia cap nom, ni cap dibuix, ni tan sols segell. Però la Marta sabia que era per a ella i va entrar decidida a buscar-la. «Bon dia, senyora. Que em podria donar la meva carta, sisplau?» «Què dius, bonica?» «Ah, la carta. És teva?» «Sí, és meva». «Que l'havies perduda?» «No, me l'ha enviada una amiga». «Sense nom ni adreça?» «Sí, és meva, segur», va afegir la Marta en decisió. La carnissera la va mirar amb desconfiança i va afegir: «I com ho sé que és per a tu? A veure, digues». «Obri-la i llegeixi. Segur que diu: estimada amiga meva». Així ho va fer. A poc va treure un full, blau cel també, i va llegir en veu alta: «Estimada amiga meva». Apa, té, vinga, agafa-la, que tinc feina. Ves. La Marta li va prendre la carta d'una revolada. Va sortir corrent de la botiga i no va parar fins que va arribar a casa. Va seure sota l'escala i va començar a llegir-la, en el cor saltironant d'emoció. «Estimada amiga meva». La va rellegir 2, 3 vegades. Després va pujar cap a la seva habitació. Va agafar paper i llapis i es va posar a contestar la carta. Ja estava llesta. Va buscar un sobre rosa una mica rebregat, que feia temps que guardava per aquesta ocasió, i la va ficar dins. Va sortir sense saber on deixaria la carta. Potser a la merceria o a la peixateria. El lloc no importava gaire, ni tampoc qui la recolliria. Segur que seria algú que l'estava esperant, com ella, i que per això la trobaria sense trigar gaire. Conte acabat.